com a alcaldessa i com a presidenta del patronat de l'hospital. La primera és que amb l'entrevista seva interessant a BOTV recent, vostè anuncia la possibilitat de que Granollers recuperi els estudis d'infermeria, que és un tema que a nosaltres ens preocupa des de l'any 2019, que creiem importantíssim que Granollers pogués tenir la formació universitària en infermeria i que la recuperi, perquè hi havia sigut durant molts anys, però a nosaltres, però aquesta semblava que el departament l'adjudicava a Mollet i no a Granollers. Aleshores, què ens pot explicar arran d'aquest tema, ja que vostè fa aquestes declaracions a BOTV? I la segona pregunta que li volem adreçar és que demà ens visita la nova consellera de Salut aquí a Granollers, i què hi ha o què ens pot dir que hi ha en quant al compromís de fer créixer el número de quiròfans a l'Hospital de Granollers. Vostè sap que només n'hi ha 5, 4 només per programada, un es dedica només a urgències i que això és totalment insuficient per la demanda quirúrgica que hi ha a la zona de Granollers i a la població que té l'Hospital de Granollers. Per tant, és una preocupació importantíssima de la ciutat i si això ens pot adreçar, ens pot avançar alguna cosa. Gràcies. Moltes gràcies. Començo per la visita que tenim de demà de la consellera. Efectivament, de seguida que va ser consellera vam escriure-li, òbviament com a alcaldessa i també com a presidenta del patronat, posant-li sobre la taula la invitació a visitar, però sobretot l'hospital, efectivament, i com a professional i tots els àmbits, també tots els professionals, és una demanda i una necessitat real que tenim com a hospital de la ciutat i hospital comarcal, l'ampliació de quiròfans. Així mateix li hem posat sobre la taula i l'objectiu de la visita de demà és que l'equip professional de l'hospital, i veient també les instal·lacions actuals i els departaments futurs, doncs vegi i quedi sobre la taula l'absoluta necessitat que tenim com a ciutat, com a comarca i com a hospital de l'ampliació d'aquests quiròfans. Per tant, la visita està molt orientada amb el coneixement de la consellera que està fent en altres àmbits, però un dels objectius és aquest, i que ho vegi en persona i que li expliquin els propis professionals de l'hospital aquesta necessitat. I el segon és la línia de treball que ja hem explicat en diversos moments, que vostès, entre d'altres grups, però sempre n'hem parlat, de la necessitat de recuperar l'escola d'infermeria, també tota la formació professional en l'àmbit de salut i sociosanitari, les 90 places noves que es creen i que es crearan i que ja s'iniciaran aquest setembre van en aquesta línia, formació professional sociosanitària per complementar la formació professional d'auxiliar en l'àmbit d'infermeria que ja hi ha a l'Escola Municipal del Treball, i seguirem insistint, i demà també li posarem sobre la taula de la consellera, amb la voluntat de recuperar l'Escola d'Infermeria. Hi han hagut converses en aquest cas amb la Universitat de Barcelona per aquest àmbit i s'han començat alguns elements en pràctiques, però la voluntat és amb el full de ruta que vam marcar i crec que s'ha marcat a nivell de consens d'aquí, de recuperar l'escola d'infermeria. Per tant, les declaracions anaven en aquesta mateixa línia i la visita de demà crec que és important per la ciutat, important per la comarca i important per l'Hospital de Granollers, que ho vegi de primera mà. Per tant, moltes gràcies. Granollers Primàries.